Recuperar la tradició acrobàtica i reflectir el teixit social de Reus. Aquest és l'objectiu de la nova Moixiganga, una iniciativa nascuda de Reus Circ Social que té com a objectiu retornar aquesta representació desapareguda a la capital del Baix Camp. El projecte també vol reivindicar una festa major per a tots, donat que els integrants del grup són de diferents nacionalitats, alguns dels quals menors no acompanyats. El que volia més connectar aquesta idea de tradició i progrés, fer que els nois recuperessin les tradicions del lloc on han vingut, les fiquessin a disposició de la societat que els acull i entre tots junts fer alguna cosa nova. La Moixiganga és una manifestació festiva que varia segons els municipis i ciutats, però que té com a tret comú a tot arreu l'espectacularitat de les seves construccions humanes. En el cas de Reus és un ball o un element festiu que tenim documentat a la segona meitat del segle XVIII, ens el trobem ja diferenciat d'altres danses, i també el primer terç del segle XIX, que és el moment en què hi ha un màxim de manifestacions festives a totes les solemnitats i les festes locals. La primera actuació de la Moixiganga serà el 18 de juny a les 7 de la tarda a la plaça de la Patacada, i la intenció és poder entrar al seguici festiu l'any 2020.